Enguany fa 25 anys dels incendis del 1998. Del 18 al 22 de juliol d'aquell any es van cremar a la Catalunya central fins a 27.000 hectàrees de terreny entre les comarques del Bages, el Berguedà, el Solsonès i la Segarra. En motiu de l'aniversari d'aquesta tragèdia i en el marc de la Festa Major, la plaça Major de Prades de la Molsosa es va omplir aquest dissabte de veïns per assistir a una jornada dedicada als incendis, als pobles rurals i al foc. En aquest sentit, Vanessa Freixa va presentar el seu llibre Ruralisme i lluita per una vida millor, on exposa la situació en la que es troben els pobles petits en un moment protagonitzat per la globalització i on les àrees metropolitanes estan cada vegada més estressades. Seguidament hi va haver una taula rodona sobre el bosc, el foc, el poble i els reptes i els aprenentatges després dels focs de l'any 98. Una taula rodona que va comptar amb un pagès, amb una ramadera, amb el cap dels Graf, Marc Castellnou i amb l'investigadora Andrea Duane. Tots ells van reflexionar sobre la importància de la ramaderia en la prevenció d'incendis, en com han canviat els boscos i en com són ara els boscos que van cremar fa 25 anys. Sorprèn molt l'incendi del 1998 que va afectar tota la comarca del Solsonès, sobretot per l'extensió que va fer amb la velocitat que ho va fer. I això és un fet sorprenent que seguim estudiant avui en dia i que ho fem servir de cara a modelitzar com poden ser els incendis del futur. Unes condicions climàtiques adverses, l'abandonament agrícola i un cos de bombers que no tenia els coneixements que es tenen ara va fer molt fàcil la propagació de les flames. Un foc que ara seria més fàcil d'apagar, però que en un context que hi ha més boscos que mai, però menys pagesos que mai, cal extremar les precaucions. A nivell de la capacitat estratègica, tàctica d'extinció estem molt millor. A nivell de conscienciació i prevenció jo crec que hem fet un salt qualitatiu endavant, però a nivell de les condicions que poden portar a grans incendis forestals estem, podríem dir, pitjor, perquè cada cop estem en unes situacions meteorològiques més adverses, amb onades de calor cada cop més recurrents i un paisatge que està patint els efectes del canvi climàtic i que pot provocar els grans incendis forestals. Així doncs, malgrat que d'aquells incendis se n'ha après molt, en la situació actual de canvi climàtic i de sequera, cal no abaixar la guàrdia pel que fa als incendis forestals.